A veure, no em sona això, no em sona. Què dius? Que no sona. Com que no sona? Puja el volum. A veure. Oi. Ara? Home, era la rodeta, eh? Sí. Quants anys portes fotent ràdio? Ja estem a dins, ja? Fa rato. Sí. Va, que I passen 7 minuts de les 6 de la tarda. allò que em diu que m'ha enganxat en pilotes, eh? Sí, amb els pixats al ventre, eh? Molt bé. Feia estona, que se't sentia. Ah, sí? Sí, però queda molt natural. Ara la gent volem això, naturalitat. Exacte. Que t'agafin per sorpresa. Escolta, no has silenciat el mòbil, no? Sí. Sí? Sí. Ja trucarà el taxi i no el sentirem? No el sentirem. Ara em sento orfe de taxi. Ué. Guaita. Escolta'm una cosa, Digue'm. Que ara ens mirarem la ciència de manera optimista. Per això rebem en Josep Maria Mainat. Ja sabeu que cada dimarts ho fem amb ell, el nostre col·laborador i divulgador de temes científics, que avui ens ha dit: parlarem de transgènics, d'aliments modificats genèticament. Abans d'entrar en matèria, a veure, seria convenient explicar una mica als nostres oients en què consisteix això dels aliments modificats genèticament, i si no és gaire demanar de fer-ho en 2 minuts, Josep Maria. Ja comencem amb la pressió Soc molt passada. ambiental. No, és controvertit perquè jo he anunciat a les xarxes que potser parlaria d'això i Ui! ja hi ha controvèrsies. Hi ha controvèrsies. Sí. @tardacatradio. Si voleu dir alguna cosa, ja dic jo, ja poso sobre la taula, com que avui en Josep Maria té una visió concreta sobre l'ús dels transgènics, algun dia crec que farem una taula amb pros i contres dels transgènics. Jo no hi estic Aquí t'ho d'acord amb deixo. això. No estàs d'acord en fer la taula? No hi estic d'acord perquè no es pot contraposar una opinió científica Sí. amb una ideologia. Quina sort tinc que encara no dirigeixis la tarda de Catalunya Ràdio. Perquè moltes vegades es fa com si fos el mateix Sí. el que opina un científic, Sí. el que opina un activista que l'únic que ha fet fins al però moment ha només sigut posar activistes. pancartes. O sigui, no, Intentarem que hi hagi gent, científics, sàvia. que diuen, de fet hi ha científics que diuen que els transgènics generen problemes potencials en els ecosistemes, eh? Potencials. Però agafarem científics, no et preocupis. Si Agafarem no, no científics. vindré, eh? Vaja, ara t'he de convidar. Escolta'm. Vinga, va. Bé, doncs a veure, què és els transgènics, tant que parlem dels transgènics? A veure, per dir-ho d'una manera ràpida, vale? O sigui, Vinga. perquè m'has dit 2 minuts i han passat aquí divagant. És veritat, és que no tenim remei, de veritat. Molt bé, molt bé. Avui porto un guió de 7 fulls, però em sembla que també n'hauré d'estripar algun, eh? Els aliments transgènics són aquells... És de 9, que ets mentider. Ah, vale. És que m'ho exigeixes públicament i jo intento. Els aliments transgènics, va. Va, anem. Són aquells en els quals els seus gens, que no tornarem a explicar què són els gens, perquè si no... Sí. Els seus gens han estat modificats de forma artificial per obtenir noves característiques per a aquests aliments. En el cas de l'agricultura, per exemple, resistència a les plagues, o tolerància a la sequera, o coses d'aquestes, o plantes més nutritives, o el que es vulgui, el que es desitgi, val? I per això en diuen transgènics. Però en diuen transgènics, però no. Són modificats genèticament, però són transgènics perquè els gens que se'ls incorporen moltes vegades són d'una altra espècie. Ah, amic, O d'acord. sigui, hem transferit gens d'una espècie a una altra. D'acord? D'acord. Això de barrejar gens de plantes i d'animals per millorar-los les espècies ho hem fet a l'espècie humana des de temps immemorials, des de sempre. Els pagesos i els ramaders... Home, tota la vida han agafat els esqueixos i els barrejaven, no? Les vaques que produïen més llet, etc. Agafem, per exemple, els taronges. A veure, agafem taronges. Fa 4.000 anys. No tiro gaire lluny, tampoc avui. 4.000, va. 4.000 anys. Les taronges eren petites, àcides i plenes de llavors i no se les menjava ningú. A la Xina, per això en diuen naranjas de la Xina, oi? La Xina van decidir... D'aquí ve l'expressió? No ho sé. A la Això que vas Xina... inventar jo que et crec. Però com que he sentit que en diuen naranjas de la Xina, no sé d'on ve. Però bueno, hi havia taronges que venien de la Xina, no? Sí. Perquè a la Xina mitjançant la hibridació i tot això, que has dit tu, van començar a combinar genotips fins a aconseguir unes taronges més dolces i menys àcides, semblants a les actuals. D'això se'n pot dir manipulació genètica, doncs? És manipulació genètica, però natural. Aquí està el tema. El que la gent vol diferenciar és de la manipulació genètica que es fa sense entrar al laboratori i modificant els gens d'una forma més de laboratori, anem a dir així, no? I es fa, això, ingerts, hibridació, no? Però avui en dia les tècniques de biotecnologia, que és el que tractarem avui, permeten modificar els gens de les plantes i dels animals i dels bacteris d'una manera cada cop més ràpida, més precisa i més barata. D'acord, però i per què genera tanta controvèrsia? Doncs és unes coses que jo em pregunto, i això és, ja ho he dit abans, ideologia. Però no vull parlar d'això ara. Els organismes modificats genèticament, que se'n diu normalment OMG, organismes modificats genèticament, en anglès sempre ho diuen al revés, oi? Cert. GMO,
genetically modified organism, Organism. Sí. Han estat aclamats per uns com una eina indispensable per solucionar tots els problemes d'alimentació del món, perquè l'altre dia parlaven de blat que aguantava més, de blat que podia anar a climes millors, que necessitaven menys aigües. Tot això soluciona els problemes de la fam del món. Sí. Doncs mentre se soluciona això, hi ha gent que creu que això és un exemple de que la humanitat s'extralimita, perquè hi ha uns perills desconeguts catastròfics potencialment. Potencialment! Però bé, aquesta secció no és un espai d'opinió, oi? No, en principi no. Aquí només volem evidències científiques, no? Doncs vinga, la pregunta. Són perillosos els aliments modificats genèticament? Hi ha qui creu que sí, ja ho veiem. Però anem a les xifres? Anem a les xifres. Que és l'única cosa que és empírica. Exacte. I mesurable. Un dels mites dels aliments transgènics és el de la seva toxicitat o de les al·lèrgies que poden provocar. És un mite fàcil de desmuntar. Home, doncs per favor, desmunta'm el mite. A veure, una dada molt significativa. Quanta gent s'ha intoxicat per consumir algun aliment modificat genèticament? La dada definitiva, a veure. A veure, sí? Doncs el nombre de persones intoxicades pel consum d'algun aliment modificat genèticament en els últims 30 anys és exactament... Que grandiloquent, tu. 0. 0? 0. Doncs ja està el mite desmuntat. Clar, home. Anem ràpid, no? Clar, tot l'altre són... Podria ser que potser en el futur una cosa passés de no sé què i no sé quantos. Però està bé mirar-ho, també. No està bé perquè això para, detén, frena l'expansió de la ciència. És a dir, hi ha comunitats, com la Comunitat Europea, que diuen, bé, el posem els transgènics en la llista 3, que és aliments potencialment, no sé què, però bueno, això, esclar, no pot ser. Frenar la ciència, perquè hi ha una superstició... Però qüestionar-se coses també està bé, sempre, no? Qüestionar-se coses si tenen una base científica. És a dir, si es qüestionen no perquè jo penso que, sinó que qüestionen perquè jo veig que. T'he donat una dada. 0. Per tant, on està el perill? No, però podria ser que potencialment no. Anem a les dades empíriques. Va, vinga. T'ho compro, va. Va, doncs vinga, doncs ara seguim. En aquests 30 anys no ha mort ningú pels transgènics, però ha mort molta gent per al·lèrgies o per intoxicacions d'aliments, vull dir, Correcte, que no estaven... Però l'aliment que sigui non-GMO, que diuen els americans, o sigui, que no és... Non-genetic modified, no? Exacte, sí. Sense modificació genètica. És una petita part de la història. Si tu vas a Amèrica, en molts llocs obliguen a posar l'etiqueta. D'acord. I si tu vas a una botiga i veus 2 iogurts, un que diu que està modificat genèticament i l'altre que diu que no, tu dius, home, comprarem el que no, perquè potser és millor, no. Doncs no, potser és molt pitjor. Potser no està modificat genèticament, però potser és una merda de iogurt. Em perdó, diguéssim. Per tant, si modificar genèticament no ha provocat cap mal, això ha de fer la importància. Mira, t'explicaré un cas, perquè és bastant... Explica'm un cas. Sí, és bastant divertit, hi ha una cadena d'Estats Units que es diu Chipotle. Chipotle, Bueno, jo li dic Chipotle. Es diu Chipotle, sí, però ells diuen Chipotle perquè són americans. Chipotle té 3.000 restaurants mexicans, van fer una campanya en què van basar tota la campanya en què som non-GMO, o sigui, nosaltres no tenim aliments transgènics, i van fer tot arreu, tota la portada de les publicacions, non-GMO, Una campanya, sí? Però una campanya en què semblava que l'únic que feien és que no tenien aliments GMO, i això donava una sensació de que els aliments eren bons i sants, segurs, i tal. Bueno, a San Diego va haver un brot d'hepatitis. A Washington, Oregon, Califòrnia i Seattle, per menjar allà, vull dir, per menjar el Chipotle va haver una intoxicació per E. coli, que provoca unes diarrees horribles. A Minnesota, per salmonella. I a Boston, Virgínia i Ohio per norovirus. Però no tenia res a veure, no?, amb que fos non-GMO? No, vull dir-te que el fet de que sigui non-GMO no implica... Clar. Que aquesta és la cosa, dius, non-GMO, cuidado, no. S'ha de vigilar tota la higiene, no solament non-GMO, perquè non-GMO encara no ha provocat res d'aquestes coses, oi? Hi ha un altre cas que et vull plantejar. És un cas real que a mi em posa de molt mala llet cada vegada que en parlem. És un cas on xoca la ideologia, la ciència i el bé de la humanitat. I aquí sí que juga el bé de la humanitat. Mira, al sud-est asiàtic, algunes regions de l'Àfrica també, la gent basa la seva alimentació en l'arròs. Correcte, conegudíssim, sí. Però l'arròs produeix provitamina A a les fulles, però no el que es menja, que és el gra, la llavor, no? Aleshores, doncs aquesta gent que té bàsicament l'arròs com a aliment principal, doncs tenen un gran dèficit de vitamina A. D'acord? En aquell moment, fixa't les xifres que no són conya, 250 milions de nens en edat preescolar pateixen deficiència de vitamina A.
Ostres. Cada any, entre 250.000 i 500.000 d'aquests nens es queden secs per culpa d'això, secs. Per la falta de vitamina A, Per falta de vitamina A, per culpa de la dieta de l'arròs, diguéssim, es queden secs. Entre 250.000 i 500.000. És una xifra que posa la pell de gallina, no? I la meitat d'aquests nens que agafen i es tornen secs moren al cap d'un any. Home, normal que t'indignis, Perquè... Abans d'un any moren. Que hi hagi tants infants patint en aquest món i en ple segle XXI és per indignar-se i entristir-se, sobretot. Però m'indigno per una altra cosa que és més greu que això. A veure. Fa 25 anys, un equip de científics dirigit per un senyor que es diu Ingo Potricus, posa-lo a la llista de les persones bones, Recordes que tenia una llista de persones bones? Ingo Potricus. Doncs el Potricus és bo. I un biòleg suís investigador a l'Institut Federal de Tecnologia que es deia Peter Bayer, tots dos junts, val? Es van disposar a resoldre aquest problema. I què van fer? Van fer un transgènic. Van dissenyar un tipus d'arròs que fabricava beta-carotè, que és un precursor de la vitamina A. O sigui, van aconseguir, mitjançant transferència de gens d'altres plantes, dels narcisos, per exemple, del blat de moro i d'alguns bacteris, van crear un arròs beta-carotè. La beta-carotina és una cosa que fa que es converteix al digerir-ho en vitamina A. Val? El beta-carotè es converteix en vitamina A. D'acord? Els grans eren de color groc, són de color groc, i per això n'hi diuen el golden rice, l'arròs daurat. D'acord. Bé, l'arròs daurat, fixa't que el Bill Clinton va celebrar l'èxit dient que amb més arròs daurat d'aquests salvaríem 40.000 vides al dia. I s'ho van creure? A veure, el cas és que Greenpeace, sobretot Greenpeace, i els grups anti-OMG, van quedar una mica desorientats. Vull dir, a veure, si amb l'arròs daurat se salvarien vides i a més no hi havia cap multinacional al darrere, que és un altre dels seus temes típics, no, això és els multinacionals, doncs esclar, què hem de fer? Doncs, I com va acabar la cosa? Van refer-se de seguida de la desorientació. La posició oficial de Greenpeace va ser que de cap manera es podria permetre cultivar cap transgènic, encara que sigui aquest que teòricament podria ser bo, de cap manera, perquè això seria el arròs daurat, un cavall de Troia dels organismes modificats que s'haurien de fer molts més estudis i que si es permetia aquest obria la porta que se'n permetessin més. Esclar, diuen que s'ha de fer més estudis. Això és la típica cosa de sempre. No, s'han de fer més estudis. És a dir, que no ho van veure com una possible solució al problema que tenien, no? De la falta de vitamina A. Perdona, estan morint nens mentrestant, mentre ells ho rumien. És a dir, els estudis recents a l'American Journal of Clinical Nutrition demostren que només 50 grams d'aquest arròs proporciona el 60% de la ingesta diària recomanada de vitamina A. I l'arròs daurat és fins i tot millor que els espinacs en el subministrament de vitamina A als nens. Carai. Aleshores, què hem de fer? Una de les crítiques de Greenpeace és que és innecessari. Bueno, a veure, que simplement amb una dieta variada que inclogui pastanagues o mango o altres fruits es podrien solucionar totes aquestes mancances. Això és l'argument típic d'algú que té la nevera plena. En aquests països viuen amb un parell d'euros al dia, no? Vale? Si vols al supermercat, perquè ells diuen que menjant mangos i pastanagues és el mateix, no? No sé si amb 2 euros pots comprar mangos i pastanagues, no? No gaires. Ja et dic, és l'argument de persones que tenen la nevera plena. El típic arguments de països desenvolupats respecte a països no desenvolupats. Jo em puc comprar mangos, tu fota't i queda sec, val? Perquè no m'agrada que es facin transgènics, no? Els opositors sostenen que hi ha millors maneres de tractar la deficiència. Per exemple, en l'últim comunicat, Greenpeace diu que l'arròs daurat no és necessari. I què proposa com a alternativa? Suplementar amb pastilles de vitamines. O, si no, afegir vitamina A als productes bàsics, com la llet, etc. Segons ell, seria més pràctic, més segur i més econòmic. I ho seria? No. Torna-m'ho a preguntar. I ho seria? No! Carai! Home, ja. Les últimes dades publicades indiquen el contrari. L'arròs daurat és molt més pràctic, segur i econòmic. Per exemple, els programes d'alimentació, de suplementació, diguéssim, en pastilles, tenen una vitamina... Sí, vitamina A, directa. Vale, sí, costen $4.300 per cada vida salvada. Parlant de vides salvades, val? Salvades per culpa de la deficiència. Sí. Els programes de fortificació d'aliments, això de posar vitamina a la llet o al pa o allà on sigui, costen al voltant de 2.700 per cada vida salvada. Però l'arròs daurat costaria només $100 per cada vida salvada. I la comunitat científica no hi té res a dir? Sí, però com sempre és allò, jo opino, jo opino, no hi ha opinions, la comunitat científica no té opinions, la comunitat científica té dades. I l'any 2016, més de 150 premis Nobel, que es diu de seguida, van signar una carta oberta a la ONU, als governs del món i a Greenpeace. I van dir,
Les agències científiques i reguladores d'arreu del món han comprovat de manera repetida i coherent que els cultius i els aliments millorats mitjançant la biotecnologia, com el Golden Rice, són tan segurs, si no més, que els derivats de qualsevol altre mètode. I rematen: cal aturar l'oposició a l'arròs daurat basada en l'emoció i el dogma, sobretot quan es contradiu amb les dades científiques. Clar, però mentre no s'aposta per una solució o una altra, continua havent-hi molts nens i nenes que pateixen i que fins i tot moren per aquestes deficiències alimentàries, no? Moren, i han dit que moren molts, i es queden secs, que és un drama també molt greu, eh? Que un nen es quedi sec per falta de vitamina és horrible. El cas és que 23 anys després de la seva invenció, per tots aquests pals a les rodes, doncs l'arròs daurat encara no està disponible comercialment l'engròs. Ara s'ha instaurat a Filipines, han deixat que entrés a Filipines, i després d'això s'espera que entri a Bangladesh i Indonèsia, que són països d'aquests que et dic que tenen una alimentació basada en l'arròs, no? Però fidel al seu estil, què diu Greenpeace? Diu que s'estan utilitzant els nens filipins com a conillets d'índies de l'arròs daurat. És a dir, ells diran això, però jo crec que els 4,5 milions de nens filipins amb deficiència de vitamina A i les seves respectives famílies potser no estan preocupats, sinó agraïts a que això es pugui solucionar. Voldria acabar recordant que hi ha ajuntaments que han declarat la seva ciutat zona lliure de transgènics. Això no sé com es fa. I és que no sabia que hi havia ajuntaments que havien declarat municipi lliure de transgènics. Sí, n'hi ha diversos per tot Espanya, però n'hi ha un que és Sant Cugat, ¿vale? Sí. Ah, sí? No ho sabia? Sí, ho va proposar la CUP i ho van votar. I això és ideologia pura i ridícul total, perquè per declarar un municipi lliure de transgènics, primer, això no ho fa un ajuntament, ho fa la Comunitat Europea, però a més, si només ho declares i després no tens diners per posar inspectors que vagin allà controlant que això sigui així, és el que en diuen un brindis al sol, no? Però no sé com està la cosa ara, eh? No ho sé. Però hi ha una cosa que voldria comentar. Es parla molt de transgènics, però, per exemple, el cotó fluix de les compreses, sí, aquest cotó fluix sanitari. Què li passa al cotó fluix? És cotó transgènic. Ah, amic. O sigui que a Sant Cugat no poden fer servir cotó transgènic. No poden fer servir cotó. Una altra cosa, si hi ha algú que pateix diabetis a Sant Cugat, la insulina és un transgènic que s'obté d'un bacteri i per això s'obté l'insulina. O sigui, Sant Cugat, si no pot ser diabètic. Si és diabètic, se n'ha d'anar a un altre poble, no? No sé si encara és això. Ai, no ho sé, ja ho mirarem. Ho van votar, però potser ja ho han tret, perquè és que és bastant ridícul, no? Doncs és el posicionament d'en Josep Maria Mainat sobre els transgènics. Crec que hem de fer el que ve sent ja tradició, que és un resum final. Sí, però avui no faré un speech, perquè faré un resum. Un resum, va, fem un resum. Una cosa que ja hem comentat al començament. Un dels problemes més... No cal que et posem reverberació, no? O si la vols? Una mica de música. Una mica de música, va, música. Un dels problemes principals que ha tingut el desenvolupament dels transgènics és la falta d'informació. I sobretot és la fal·làcia aquesta del principi d'equidistància que parlàvem abans. Els debats, els mitjans es plantegen com si realment existís un debat científic. Que és el que ens criticaves del que volem fer. Sí, no hi ha un debat científic. A escala científica no n'hi ha cap de debat. Sí que serà a escala social, però a escala científica no n'hi ha cap de debat. Doncs plantejarem un debat social. I el principi d'equidistància és molt pervers, ja que suposa posar en categoria d'igualtat opinions certes amb opinions falses. I esclar, això no pot ser. No pot ser. No és el mateix posar una persona que hi entén amb una que no hi entén i dir, bueno, nosaltres donem veu a totes les opinions. No. Hi ha opinions que mereixen ser tingudes en compte. Una doctora en enginyeria agrònoma i experta en agricultura ecològica et serviria, no? Bueno, l'última paraula em sobra una mica, però podria ser, sí, podria ser. Podria ser, va, hem obert una via. Seguim. Per exemple, quan va sortir la notícia que es comercialitzaria el primer salmó OMG, no?, un salmó modificat genèticament, diversos mitjans de comunicació van donar la notícia oferint el que ells anomenen les dues versions, no? I van posar-hi un professor de la recerca del CSIC, del Centre Superior d'Investigacions Científiques, i per donar l'altra versió, un activista de Greenpeace. No? Potser va narrar en el perfil. De moment, posar al mateix nivell una autoritat en el tema amb el GUC, l'única aportació del qual, ja he dit abans, és anar a manifestacions i posar pancartes, ja no anem bé. Però deixem-nos de profetes de l'apocalipsis i confiem en la ciència, que segur que ens durà cap a un futur millor per al nostre planeta. Firmat? Josep Maria Mainat.
Doncs aquesta és la visió d'en Josep Maria Mainat sobre la controvèrsia en l'entorn dels aliments modificats genèticament. Dimarts que ve, amb en Josep Maria Mainat, farem més ciència optimista. I, Josep Maria, deixa'm pensar en aquest debat. A veure quins perfils busquem, Dimarts que ve trucaré un tema més frívol. Ah, sí? Quin? Ja el saps? No ho sé, però alguna cosa que... Tirarem algú frívol, no? Que riguem més, perquè aquí em posa de molt mala llet, això. Ja t'he vist, t'has posat molt seriós, Que es morin nens i els altres diguin no m'agrada això ara. No és per menys. Josep Maria, ens sentim dimarts que ve. Una abraçada. I tant. Adéu.